Barcelona disposarà durant 2 mesos de l'obra de l'artista romàntic Eugène Delacroix. La culminació de 4 anys de col·laboració entre el Museu del Louvre i el CaixaForum coincideix amb el 10è aniversari de la institució, que ho celebra apropant al seu públic artistes com Delacroix i, pròximament, Goya. El que hem volgut amb aquesta exposició és ajuntar obres dels grans museus i col·leccions privades de tot el món. Estem parlant de 130 obres que venen de pràcticament 70 institucions diferents, i el que hem intentat és seleccionar aquelles que representen millor totes les etapes artístiques de l'artista, de Delacroix. Retrats nus d'estudi, experimentacions amb animals, i després anem desgranant tota la seva obra a partir de les temàtiques que el van en alguns casos obsessionar. El que realment el defineix, i a partir d'aquí és la idea d'artista modern. És un artista que experimenta amb el motiu, però sobretot amb la llum i amb el color, que s'influencia del seu entorn, per exemple de Lord Byron, de les temàtiques dels mateixos poemes de Lord Byron. Gairebé 50 anys després de l'última gran exposició de Delacroix, el 1963, commemorativa del centenari de la seva mort, en aquesta retrospectiva és possible trobar un precursor de l'impressionisme, amb fortes influències dels artistes retratistes anglesos i els paisatges del sud d'Espanya i el nord d'Àfrica, plens dels colors i llums de la vessant mediterrània. Des de demà fins al 20 de maig, els amants de l'art podran gaudir al CaixaForum de l'obra d'un dels majors exponents de la pintura romàntica francesa, Jordi Martínez Gomis, productor de Televisió, Barcelona.